Hola, el meu nom és Clara i us vaig ensenyar el que és un dia en la meva vida com a auxiliar de conversació en Estats Units. Bon dia, són les 6 del matí i anem a començar a tornar. Mentre em prepare per anar a l'escola, m'agradaria comentar sobre com he arribat ací. Jo formo part del programa auxiliar de conversació patrocinat per l'ambaixada espanyola. En el meu cas, estic en Seattle, una ciutat dels Estats Units molt bonica però on plou moltíssim. Tots els dies acudisc a l'escola bilingüe de primària del meu barri. Aquesta escola té 2 línies, una en espanyol i una altra en japonès. Jo en concret, i juntament amb aquestes 2 mestres, ensenyo als xiquets de 5è de primària matemàtiques i ciències en espanyol. L'ensenyament en aquest país és un poc diferent, ja que la relació entre alumne i mestre és molt més propera. Al llarg del matí corregisc, prepare material i, sobretot, treballo en petits grups, activitats o jocs sobre el que estem donant en la lliçó d'avui. A les 12 toca dinar i 2 hores després s'acaba la jornada. Un poc de descans i d'ahir directes al gym. Com he comentat, formo part d'una escola bilingüe, perquè avui toca assistir a una festa japonesa. Mentre menjaven sushi, hem vist com els nostres alumnes realitzaven balls i danses tradicionals d'aquesta cultura. I després d'aquest event, ens toca celebrar a nosaltres que ja s'ha acabat el dia. Pel que m'anem a fer una cerveseta. Això sí, ben prompte, que així tots els bars i discoteques tanquen a les 2 del matí. Doncs ja és hora d'anar a dormir i espero que us hagi agradat el programa en el que estic i que hàgiu disfrutat d'un dia en la meva vida.